I hope of going back to Iraq. Actually, I am living here with my body, but my soul is in Iraq and my mind is in Iraq every day from the morning until night. L'Aiman va deixar Iraq el 2006 amb les seves filles i el seu marit. Allà treballava com a periodista i traductora, almenys fins l'inici de la guerra, avui fa 5 anys. Amb les bombes, tot va canviar. You don't feel secure. You go out and you don't know in the next 5 minutes you are going to survive or not. We were living, we were surviving, we were marrying, we were sending our children to schools. We had everything. But now we have nothing. Com ella, hi ha 5 milions més de refugiats iraquians. No hi ha acord sobre el nombre de morts civils. Alguns diuen que són 90.000 i els més pessimistes els xifren en 1 milió. Això sense comptar desapareguts, segrestats o empresonats. La manifestació contra la guerra va ser una de les més multitudinàries que s'han viscut a Barcelona. La lluita contra l'ocupació s'ha anat diluint amb el pas del temps, però alguns encara no obliden i volen passar comptes. Apunten alt a l'expresident José María Aznar. La plataforma Juicio Aznar treballa des del 2006 per portar-lo als tribunals per vulnerar la Carta Magna de les Nacions Unides, la Constitució Espanyola i 11 articles del Codi Penal. Saben que serà difícil, però tenen a favor el temps perquè els crims de guerra no prescriuen. No s'escapa ningú que aquest serà, en el seu cas, un procediment o uns procediments carregats d'obstacles. Jo crec que aquí nosaltres tenim paciència infinita. No? És a dir, ja dic, hi ha uns delictes que no tenen termini de prescripció, que són els delictes dels crims de guerra, i els altres tenen una prescripció de 20 anys. Abans de que acabi l'any, presentaran la querella al Tribunal Suprem. No tenen por de que se'ls tanqui aquesta porta, perquè diuen que llavors trucaran a la del Tribunal de l'Haia.